El collerense ja és de primera. Les noies de les Vermellons Sauquillo guanyaren dissabte el Tacuense Canari per 0-1 i aconseguiren la gesta de pujar a la màxima categoria de futbol femení nacional. Un final perfecte per una temporada perfecta on les mallorquines han guanyat els 28 partits jugats, marcant 107 gols i només encaixant 26. L'aeroport de Sant Joan era i vespre una festa, on no faltaren personalitats com el regidor d'Esports, Baldomero Oliver, o el president de la Federació de Futbol de les Illes, Miquel Bestart. Les noies del segon equip, també campiones de la seva categoria, foren les grans animadores en una celebració on hi hagué càntics, balls i pancartes. És un fet històric, sobretot molt important, perquè sempre estem dient, comentant que hem de millorar el futbol femení, que a vegades sempre se sent un poc discriminat. Jo crec que amb aquesta actuació del collerense crec que és una passa endavant de cara en el futur. Nosaltres sempre en seleccions intentem fer molt tot el que podem, però és una passa de cara a tota aquesta gent jove, totes aquestes nines que no estan decidides per a començar a jugar a futbol i a veure si feim realment equips suficients per fer una competició important i sobretot per aguantar i conservar en el collerense dins aquesta divisió. El moment més emotiu va tenir lloc a l'arribada de les jugadores. Les imatges de les abraçades entre els dos equips parlen per elles totes soles. Ara toca gaudir de la cita i pensar en que la propera temporada passaran pel Coll d'en Rabassa aquí com el Futbol Club Barcelona, l'Atlètic de Madrid, l'Atlètic Club de Bilbao, Espanyol, Real Societat, Llevant o el vigent campió, el Rayo Vallecano.